angoixa per l'amic i també pel company en moltes tasques comunes, que se'n va sobtadament i que s'emporta un tros important de la teva història personal, dibuixant una buidor difícil de pair. Era una persona amb la que sempre podies comptar. Sempre estava disposada a ajudar tothom. Quan algú tenia un problema o inquietud, ell sempre estava allà fent el que fes falta. Era una persona honrada, molt honrada. Era de les persones més honrades que jo he conegut a la meva vida, i ho dic sincerament. Honrades amb les seves idees, honrada amb la seva família, honrada amb els seus companys, amb els seus amics i especialment amb el seu barri. Mireu, era tan honrada que era impossible no enamorar-se del barri del Clotilde de l'altre sentit del nou joc. Si us he de confessar una cosa, i és que jo personalment estimo moltíssim el barri del Clotilde de l'altre gràcies a aquesta militància especial que tenia el Joan com a veí del barri del Clotilde de l'altre. I ha collit un dia, això és admirable. I ha collit molts dies, això encara ho és més. I ha collit tota la vida, aquests són imprescindibles. Així era el teu avi, imprescindible. I a més, com ja han dit, i torno a refermar-ho jo, era bo. Recorda-ho i recordeu-ho. És el millor homenatge que se li pot fer.